Dier. I aquest tema narra una aventura que va viure el Roger, que va pujar amb un globus aerostàtic juntament amb el Nicolas Wars, que és un campió de pilots a globus i és un artista de l'aire. Va compartir aquesta experiència amb ell, vam fer un viatge en globus que va estar enregistrat pel nostre amic el Xavier Sánchez, que aquí podreu veure el vídeo amb les imatges. I bueno, aquí us deixo amb el tema In the Air. La dita la noia.